El Palau Macaya ha plegat un taller de treball amb els autors de les 30 propostes preseleccionades, d'un total de 93, del projecte La Casa de les Idees, un procés participatiu engegat per l'Ajuntament per recollir solucions al problema de l'habitatge. Demanem als ciutadans aportacions per com garantir el dret a l'habitatge. El dret a l'habitatge en un sentit ample. També s'inclou aquí com evitar desnonaments i problemàtiques actualment molt al dia al carrer. Al taller, els participants han intercanviat reflexions per millorar les propostes presentades i 5 experts en matèria d'habitatge han dinamitzat les aportacions de cada grup. El debat ha estat molt maco perquè s'han trobat allò complementarietat entre algunes propostes. És a dir, propietats verticals que tenen dificultats per rehabilitar perquè no tenen uns recursos econòmics suficients, perquè les finques estan en molt mal estat i potser tenen un parell de pisos llogats. Això també s'ha complementat amb un fons econòmic d'inversor, que hi havia en una altra de les propostes. Hi havia propostes més a curt termini i altres a més llarg termini. No? A curt termini, interessant, per exemple, la de crear un banc de temps de serveis que vagi relacionat amb el lloguer de l'habitatge o amb els propietaris que tenen habitatge, que quan posen al lloguer un pis, a més de cobrar a través dels diners del lloguer, podien tenir al seu abast uns recursos de temps, que de manera que el lloguer fos més barat. Ja la voluntat ciutadana, el que dèiem a la taula, era el moviment de col·laborar, comunitat, tot això està en marxa i d'alguna manera ho hem de canalitzar també amb la vivenda. No? A principis de juny s'escolliran els projectes que passen a la fase final i que rebran acompanyament dels tècnics d'habitatge de l'Ajuntament i el suport de Barcelona Activa, que els cedirà un espai. La voluntat del consistori, de fet, és poder portar a la pràctica algun d'aquests projectes, en cas que siguin viables i es puguin adaptar als requeriments urbanístics de la nostra ciutat.